Y no,
pensat en un d'aquests casos. No, fa molts anys que fa molts anys que no. Sí, ell feia molt de virtual i va fer un poc i coses així. Va fer un castell de Serrat, també no. Jo és que vaig directament no, portava un companyia, l'he vist ahir. Sí, jo ho conec. L'he vist ahir portava. I jo no la sento aquí, així com claro, pero que no hay algo en el partido. Entonces, no, hay que explicar que yo soy una de las que van a hacer una revista y luego explicamos. Así, porque entonces, siempre hay que llamar a los derechos. Ajá. Es que hay cosas que no me da gusto es que no me fijo, que están escritas, algunas directamente relacionadas, que siguen guiadas de los propios museos, y dan otras cosas. Sí, sí, diverses licencias. Tanto que también de como cartas que se quedan de mongo. Pero bueno, obres del museu anar a veure d'on venen. El primer sortiment és una obra molt petita, però hi ha una senzilla sense Maria del Freixer. Doncs, a veure la senzilla i després més a peu, que no pots veure i això aquí en la pluma, això va dir com el i tal, i llegint apuntada, pues estava molt clarit que havia estat més de febrer al Malmat, que tenia una i es va deixar d'això i ara diu, però no pots dir Sadró, un Sadró, i són líders, diu, bueno, hi ha unes quantes amb la ferma, van fer una passada de llista de coses possibles que ja queda dit. Bueno, como yo digo, así voló una señora de Ramiro, pues siempre buenísimo, y lo escribí de visita ya. ¿Tú cuando estuviste claro no puedes seguir tampoco? No, ya no hay ninguna. Tenía Ramiro. ¿Pero qué tal? ¿Qué personas? Sí, pocos que tienen posibilidad, pero no. Sí, no jugamos, ¿eh? Vale, divisas por internet, por que tengo yo, por no para los perfectos, vamos a verlo. Penso que stanno facendo una cosa. Sì, faccio vedere. Questo come sono tanti nomi, no? Sì, però questo potrebbe venire io dico ay, que le digo, no, es como un goce. Puede ser alguna cosa de la que no, yo se la digo. Yo cuando voy a decir, siempre va Somos arriudo. Sí, sí. Un descendiente de un paso de arriudo. Sí, señor, y me paga. Perché l'archivio Sanemi non si vede, io dove si vede e desaparecerà la placa che viene. Così usano il gruppo di io no. Sabes cosa? Estás ya al de la melca? Sí, que va a estar en el sentido y eso y no, bueno, sí, no sé. Bueno, que usamos un poco vale. Y luego, al caso, está recusat al marge.
I un dia que vaig anar a l'Ajuntament, els vaig dir que en riure, va ser un dia que va sempre a la ràdio. Vaig prendre una i vaig trobar. Jo podia portar un cap de pero bajo de esto, yo no tots tres, anar amb ell com un gran una vegada trobo que això i després va anar a política sempre hi ha marge. Però és que n'hi ha Hola, bona nit. Moltes gràcies per ser aquí. Potser algú us anava preguntant d'aquest tema, portes i finestres, potser una mica com us heu fet un tema com aquest. Perquè si ho mireu, què és una porta? És un forat per entrar i sortir, o una casa, no? Què és una finestra? Un lloc per fer llum i per ventilar. Sembla que hauria de tenir poca importància dins de la història. Aquesta és una mica de lectura. Això no és així, i és no és així d'una manera especial. Llavors, aquesta xerrada, el que ens agradaria és que en el Connexió, o si sol, en el barri de Girona, que poguéssim mirar en nous fulls moltes de les finestres i de les portes que tenim la sort de tenir en aquesta ciutat. Per explicar-nos això,
doctor Jordi Cervera, que és conegut en Girona de Cors, té nombroses publicacions, té molts llibres, té moltes articles des del món públic fins al món medieval, especialitzat en concepte de la Girona, en persones com la que és una persona idònia per recordar aquesta història. Res més, i ho deixo amb Jordi. Bona tarda, se'm sent prou bé? És que amb aquesta conella em costaria molt més. I com que veig que hi ha guardat les distàncies, doncs aprofitaré la meva defensa. Bé, abans de començar la seva presència, un dia com avui, i també agrair a l'organització que em va convidar a fer aquesta xerrada, d'un tema, les portes, finestres, les fetes en pedra de Girona, un tema que porto de cap i coll des de fa quants anys, més que res perquè sempre havia vist els edificis antics, el barri vell, de masos, del voltant, i sempre pensava quina tecnologia tenen, cada finestres diferents, finestres molt semblants, però que totes tenen una tecnologia diferent. Quina és aquesta tecnologia? Anava a consultar els llibres d'arquitectura i ens deien segles XIV i XV, 200 anys. I jo pensava que es podia fer una mica més. El problema d'això és que moltes vegades no tenim referents documentals d'aquests edificis que van incorporar aquestes velles obertures, portes, finestres, etc. I això dificulta molt. Bé, en realitat, però, si mirem la ciutat de Girona, es va bastir en pedra de Girona des de la ciutat medieval i moderna, les seves pedres de Girona que van fornir tot el material per construir aquesta ciutat. Des dels carreus fins al reble de les parets, fins i tot de caves per construir per fer un morter de les parets, venien dels pedres de Girona. Però, a més, hi havia molts altres productes més elaborats, des de dovelles, llindes, brancals, mènsules, carteles, mòduls, balcons, etc. Tot allò que servia per construir i dirigir les cases, palaus, els poblars, les torres, els convents i les esglésies. De fet, és normal que fos així. Girona, la ciutat, era el mercat natural i més proper d'aquestes pedreres que estaven situades a la ciutat mateix. Bàsicament en dos llocs, al nord, a la zona de Dret, molt activa durant la baixa mitjana, sempre els 14-15 i fins al 16, i també a la zona que coneguda les pedreres, a la Romana, que de fet la pujada de les pedreres al segle XIV i XV ja se'n deia el camí de la pedrera. Eren grans fronts de pedreres des de més o menys tota la Gironella, al nord fins a Vistabella, al sud on hi havia en aquell moment el convent del Carme, doncs s'hi feien obrien grans fronts de pedreres. En realitat, el comportament de les pedreres de Girona no se'n desdiu o no desmarca gaire del comportament d'altres pedreres, de Barcelona, Tarragona, etc., que també fornien d'un mercat local o fins i tot regional amb els seus productes elaborats per les cases, per altres coses. El que sí va excel·lir les pedreres de Girona va ser que en molt llargs períodes de temps la seva difusió va anar molt més enllà del marc local. És un fet conegut, constatat i estudiat que sobretot entre els segles XIII i XV les manufactures, les peces manufacturades de les pedreres de Girona van arribar a una difusió tal que trobem pedra de Girona bastida incorporada en edificis de tot arreu dels dominis de la Corona d'Aragó. De fet, trobaríem pedra de Girona edificis des d'Alacant fins a Rosselló, des de Saragossa fins a Tarragona i des de Ballars, Sicília, etc. I en quantitats notables. I el per què d'aquesta difusió, d'aquest èxit? S'han hagut molts factors, moltes causes. Només en esmentaré algunes de les que penso que són més importants. Una és la naturalesa mateixa de la pedra calcària monolítica de Girona. Era una pedra que, segons els autors antics i mestres d'obres, deien que era una pedra poca mida del morter. És a dir, no lligava amb el morter perquè era molt dura i molt pesada.
precisament aquestes característiques la feien idònia per a una talla molt acurada, un treball escultòric acurat. I, a més, era molt resistent al gas en comparació amb altres pedres. De fet, l'èxit fou tal que les fonts medievals anomenen la pedra de Girona el marbre de qual. Segurament no especificar per què, però probablement es fa referència al to del bosc de la pedra de Girona i sobretot en peces polides que agafava aquest color. Un altre factor tan o més important va ser que les pedreres de Girona des de finals del XI es van especialitzar en produir, en fabricar peces aptes per a la construcció per fabricar seriades. És a dir, no eren encàrrecs específics, sinó que feien una producció seriada. De tal manera, ells podien abatir despeses, per tant, podien practicar una política de preus baixos, que sempre no al·licient. I, a més, aquestes peces, amb una ornamentació molt estandarditzada, servia tant per edificis civils com no llocs. És a dir, podien vestir un cupell, un claustre, però també podien donar llocs en una casa o una façana d'una casa civil, d'una casa privada. Aquest és un aspecte important. Una altra cosa que es sorprèn és que aquestes pedreres de Girona eren importants, molt importants, i que estaven situades pràcticament dins de la ciutat. No, a Ferrari. El dret quedava una mica marginal al nom de la ciutat, però lligada i al peu del camí principal de la ciutat. Les pedreres també quedaven pràcticament al mateix peu de la ciutat. De fet, als segles XIV i XV s'estima, els estudiants pensaven en aquest tema, estimen que molt probablement fos la segona ocupació, el segon sector econòmic de la ciutat. Només rere del tèxtil i encara agafant tot el conjunt de l'activitat tèxtil. Per tant, estem parlant d'una indústria importantíssima. Tanmateix, no era una indústria, com podem entendre, un monopoli, sinó que en realitat, tot que la senyoria, és a dir, la propietat superior d'aquelles institucions eclesiàstiques, Sant Feliu, la Seu, el Correu de Setembre de Desembre de la Seu, etc. En realitat, l'extracció de la terra estava autoritzada perquè els diversos fronts de pedrera es parcel·laven en explotacions més petites que compraven, adquirien la propietat útil, pedrers, picapedrers, fins i tot mercaders que treballaven indirectament o mercadejaven en el món del pedrer. I sorprèn encara més el fet que, malgrat que van treballar moltes colles de pedrers alhora, diferents, i que no sabem moltes vegades quin conveni, quines situacions, quines relacions laborals tenien per desenvolupar la seva feina, el seu ofici, en realitat la producció de Girona es refereix molt fàcilment, no només per la composició i textura de la mateixa pedra, sinó pel treball. Un treball de la pedra de Girona se li reconeix perquè té una denominació d'origen. És a dir, hi ha una uniformitat formal i estadística digna de menció perquè en realitat no era un sol taller, sinó que hi havia multitud de tallers. Alguns mestres molt reputats, com Pere Safoma, etc., van tenir pedrera a Girona i van treballar molt a Girona. Per tant, estem parlant d'una indústria important i de cert prestigi. Ara bé, si el problema de l'estudi de la pedra de Girona no és tant com veure edificis en pedra, constatar que existeix aquesta pedra, veure les varietats de treballs que feien, sinó un problema de context cronològic, de context històric. Si bé els grans edificis religiosos, els convents i catedrals i alguns palaus reials i grans palaus edificis nobles han estat estudiats perquè la documentació existent i coneguda era més accessible, malauradament en edificis d'arquitectura domèstica, d'arquitectura urbana i de masos, on la documentació és més difícil de trobar, normalment s'han deixat els seus estudis bandejats i han quedat una mica com edificis anònims.
Més que analitzar la dispersió de la pedra i difusió de la pedra de Girona, jo he centrat una mica les poques finestres dins l'àmbit de Girona. Primer perquè som a Girona. I segon perquè la ciutat de Girona, en molt poc espai, molt poca superfície, condensa una gran quantitat i varietat de finestres, portes i elements esculpits i treballats en pedra de Girona. Afortunadament, la història urbana de Girona, els darrers 30 anys, ha donat moltes dades documentals que permeten donar aquest context històric i cronològic a molts d'aquests edificis fins fa relativament poc anònims. I això ens permet fer un recorregut de les produccions. Aquestes produccions seriades i refabricades de les pedreres de Girona eren molt ben pensades perquè en realitat es venien a peces. És a dir, un client que anava normalment a fer l'encàrrec a cada pedrera per triar quin model, quina finestra volia, quantes en volia, quines mides havia de tenir. El que comprava era un producte ja fet. És a dir, veia el catàleg i triava. I això tant era feia servir un convent que volia construir una obra dins del convent, com podria ser un client particular. Com a ventes que podia comprar tot el joc si comprava una finestra, tots els elements i peces que conformaven aquella finestra, o només podia comprar una part. La qual cosa era un benefici pel client i un benefici sempre en gran instància pels pedrers. Aquesta pràctica fa que fora de Girona moltes vegades no trobem la finestra sencera, només trobem, sobretot quan trobem l'època medieval, les columnetes, aquelles finestres colomeres, que tenen diferents mans, trobem la columna. Les columnes formades en un conjunt de mainell, format en un conjunt de basament, fust, capitell i àbac, va tenir un recorregut llarguíssim fins al Pla de Debò i, de fet, va ser el produit d'estrella, realment estrella, de les pedreres de Girona. Van fer moltes coses. Podien fer des de claustres, galeries i llotges, fins i portes i finestres. Si parlem de l'arquitectura civil, estava el més distinct, el que es veu més des del tant, segurament són les finestres. És un tema complex, no per la varietat, perquè ja veureu que no hi ha tants de peces diferents, d'obertures diferents, però sí que aquests models van evolucionant en el temps. Si ens hi fixem bé, en realitat, les parets de les cases i dels edificis sempre són més gruixuts que no pas les finestres. En realitat, la finestra és com una placa. Si s'hi ha fixat bé, moltes d'aquestes portes i finestres només tenen un gruix d'un pam, 18, 19, 20 centímetres, que tot estirar. Eren peces que s'incorporaven a la façana, però la paret en si era molt gruixuda. Això feia que, primer, les peces eren més lleugeres, més fàcils de transportar, i segona, es podien ocupar a qualsevol mena d'edifici. Aquí podem veure la part de la fotografia, una cosa del carrer, un edifici del carrer Cúndaro, que es poden veure les finestres i portes medievals per la part de dintre. Com podem observar, no es veu l'aspecte exterior de la finestra, que és el que realment incrementava i monumentalitzava l'edifici. El que es veia per dintre és l'estructura del mur molt més gruixut, amb una estructura que diem en capial, un esplendit, segons l'època, la paret molt més gruixuda, i com que la llinda és molt més curta, molt més estreta, molt més prima, en realitat per dintre el que s'hi feia era un arc, una mena de caixa més ampla de la finestra, amb arc que sustentava i carregava el pes. Bé, el repertori de peces de finestres, bàsicament per les finestres, perquè si no, no tenim prou temps, no és gaire llarg, no feien massa coses, però esclar, amb un llarg recorregut en el temps hi ha un cert grau d'evolució. Tenim diferents estadis o fases, diguéssim, que no són sempre uniformes, perquè ja he dit que la manera de produir, de treballar, no era només un sol taller, sinó que eren molts tallers. Per tant, quan un taller innovava i feia una cosa, i una nova proposta, i aquesta tenia èxit, de seguida, tot seguit, era copiada i assimilada pels altres tallers i que també formalment presentaven aquests mateixos acabats. Espera un moment, això és que ens sentia malament. Diuen? Que no ho senten.
sentia malament? Aquí se sent perfecte, no? Ara se sent. Sí, eh? Se m'entén ara? Sí. Ara també se sent, a l'estreaming també se sent, Albert, també se sent l'estreaming, gràcies. No passa res. Perdoneu, continuem. Doncs dèiem que aquest repertori era curt, però que amb el dilatat temps que es van produir hi va haver-hi evolucions. Evidentment, tot evoluciona des del moment que apareix una finestra fins que un model s'esllengueix i desapareix del repertori o es deixa de fabricar, hi ha un procés d'evolució, de maduració, que no és el mateix, que en diferents estadis que es poden més o menys fixar cronològicament. Segurament una de les finestres més recurrents i més presents a l'època medieval i baix medieval són les finestres coronelles, o també a vegades en diguem geminades. Són aquelles finestres que tenen l'espai i la llum interior repartida en bancs, és a dir, 1, 2, 3 en aquest cas, la finestra coronella, repartida en llums a través d'uns mainells, aquestes columnes, que ja he dit que són realment el producte estrella de l'època baix medieval i que aquestes les trobem de tot arreu, a tot arreu dels països de la Corona d'Aragó, dels països catalans. D'aquestes en tenim dos tipus principals. Una que és com aquesta, que seria d'arquets trilobulats, que parteix de l'arc ogival o l'arc apuntat gòtic, amb uns lòbuls, que és molt característic de Girona. I aquesta, que és la mateixa, amb la versió una mica més antiga, en el temps, que seria la d'arquets de mig punt, caracteritzada per tenir el coronament en dues peces, o tres, si és el cas, on està retallada amb una peça monolítica els arquets de punt rodó. Aquesta peça i les primeres produccions realment conegudes per l'arquitectura civil, de fet també coincideix més o menys amb l'arquitectura religiosa, de fet una de les primeres obres conegudes de pedra de Girona de primer nivell fora de l'àmbit local i regional de Girona seria el claustre de Sant Cugat del Vallès. Va ser bastit en pedra de Girona pel mestre Arnau Gatell, que tenia pedrera a Pedret, precisament. Estem parlant ja de segona meitat avançada del 12, quan comencen a aparèixer les primers finestres de coronelles, en aquest cas una geminada, d'arquets de punt rodó. Les característiques sempre són les mateixes, un o dos vans, dos o tres vans, amb columnes que, aquestes més antigues, veiem que tenen una estructura, un llenguatge formal molt romànic. Veiem una base, un basament, amb un plint més aviat baix, en canvi un torus, una base àtica o una adaptació d'una base àtica, amb un torus bastant elevat, una columna de fust rodó, llis, bastant robusta, i un capitell de tradició romànica, normalment són cúbics o en estrella, amb aquests daus tan característics, de decoració normalment vegetal, a vegades zoomòrfica i fins i tot alguna vegada figurada. Veiem els brancals rectes i en aquest cas, com que és una de les finestres més antigues, aquesta és del carrer del Portal de la Barca. Malauradament, és un d'aquells edificis que no tenim documentació, per tant no podem dir quan és, però ja els hi podria dir a través d'altres paral·lels que això seria a finals del 12. Precisament, algunes de les més antigues són d'aquestes. El que podem veure aquí a l'esquerra, Salt, el Mas Sitjar de Salt, que aquest el tenim ben conegut. De fet, l'origen d'aquest mas se'ns situa a l'any 1160, quan l'arquebisbe de Tarragona i també era el sagristà major de la Seu de Girona, hi havia duplicitat de càrrecs en aquella època, doncs actuant com a sagristà de la Seu, va donar i va establir a Berenguer de Sitjar una coromina, una terra àmplia ben conreable del Pla de Salt, perquè construís un mas. En realitat, el que va fer Berenguer de Salt va ser construir una casa forta, un estàllum, una mena de casa amb aspecte fortificat. I aquesta finestra que es conserva, encara de l'edifici original, encara que una mica tronada, pobreta, ens situa d'aquest primer moment de 1160. Si s'hi fixen, és molt semblant a la finestra que hem vist abans, els brancals rectes i, si s'hi fixen, el coronament on hi ha la llinda amb les dues peces amb arquet, descansen o arrenquen directament dels brancals. No hi ha impostes, no hi ha res. En aquest cas ens falta
la columna. A la dreta, tampoc no podem datar, del carrer Alemanys. Avui està incorporat dintre el convent de les Botinyanes, però que originalment això formava part era la seu de la sagristia major de la Seu. Una institució ja funcionava al segle XI i aquesta és una finestra que s'hi fixen encara molt arcaica, que conté els mateixos elements, les brancals amb peces aprofitades de la paret i, de fet, l'únic que sembla més estandarditzat seria aquest coronament. També falta la columna. Dintre del segle XII encara podem veure una altra d'aquestes finestres coronelles. Aquí la podem veure en detall, a la dreta, i a l'esquerra allà inserida on es conserva originalmalment, que és a la Torre d'Esvern, que és també un estàllum, una antiga casa forta de cavallers, que, malgrat que documentalment només els tenim esmentat a partir del segle XIII, sabem per diferents intervencions arqueològiques que s'han realitzat els darrers anys que aquest edifici es va construir a les darreries del segle XII, entre el 1170 més o menys 1190. Dintre d'aquesta forquilla cronològica hauríem de situar el moment de construcció d'aquest edifici. La finestra se situa en el lloc de la sala i podem veure que en aquest cas és triforada, és a dir, té 3 vans, és una finestra coronella, però que manté la mateixa estructura que hem vist fins ara. Si s'hi fixen bé, les columnes són robustes, amb escultura en els capitells. Aquesta és vegetal i aquesta és zoomòrfica i que el coronament dels arquets descansen directament sobre els brancals. Una característica molt peculiar i molt d'aquesta època és, si s'hi fixen els brancals, hi dominen unes peces llargues. No hi ha una lligada, o no hi ha gaires lligades, normalment a dalt i a baix, però en aquest cas fins i tot ni això, són 2 peces verticals monolítiques, però com que tampoc eren molt gruixudes, estem parlant d'un pam de gruix, un poc més, tampoc representava un pes excessiu. Però les característiques formals que hem descrit d'aquestes finestres són això, és molt romànic encara. Avancem poc, però avancem una mica més en el temps i ens tornem a un altre exemple interessant d'aquest primer format d'aquestes finestres coronelles, que és, el trobem a Torreferrana, a Montfullà. És una altra casa forta, una altra casa de cavallers, en aquest cas els Perafort, que els tenim documentats el 1205, els van establir un altre cavaller, els va establir aquí en Feu, en aquesta casa forta, després al segle XVIII convertida en un mas convencional, però que sabem que l'edifici es va construir pocs anys abans. Estem parlant dels últims 15-10 anys del segle XII, poc abans del 1200. En la façana oriental hi conservem encara, l'estructura de l'edifici és plenament medieval, malgrat que l'aspecte serà més posterior, tant per dintre com per fora. I, de fet, aquells elements més antics que han desaparegut es conserven mantingudes a dintre, formant part dintre l'estructura. I així és com podem veure una de les finestres que il·luminava la sala, la residència principal d'aquesta casa. Podem veure que formalment, malgrat que ens falta la columna, és el mateix llenguatge, la mateixa descripció de les finestres que han descrit fins ara. Fixeu-vos bé que no hi ha cap element de trànsit entre el brancal i el coronament. També, ja en aquest context a la ratlla del 1200, tenim aquí a Girona, a la pujada de la catedral, al carrer Lluís Vall-Llibrats, tocant a la plaça dels Apòstols. De fet, les fotos són fetes a la plaça dels Apòstols. Aquest edifici, que és interessantíssim des de tots els punts de vista, perquè podem veure balcons, finestres de tota època, però si ens hi fixem bé, i gràcies al que el sistema tradicional de construcció no enderrocava, com fem avui en dia, els edificis, sinó que preservava i mantenia tot allò que es podia aprofitar, i si les finestres o les obertures canviaven, es perdaven i se'n feien de noves. I això ens ha permès conservar l'estructura original de l'edifici, que aquí podem veure un registre de finestres d'aquestes coronelles, d'arquets de punt rodó, que de fet a l'altra façana, posada com tenim aquí en detall, encara se'ns en conserva una altra. Tornem-hi. Aquest edifici ja surt esmentat l'any 1197. Era la seu de l'ardiaconat de Rabós, l'ardiaconat major. Eren institucions lligades a la seu i que es dedicaven al manteniment i a l'administració dels béns i rendes de la seu.
es va fundar, es van organitzar els ardiconats al segle XII i sabem que des de finals del segle XII la seu de l'ardiconat major o l'ardiconat de Rebost era aquest edifici. De fet, el que al carrer Cúndaro, durant l'edat mitjana se'n deia el carrer de l'Ardiaca. Podem veure que aquestes finestres totes són iguals i tenen un aspecte molt semblant als que hem vist ara i hem descrit fins ara, fins i tot a nivell de columnes. Però hi ha un parell de detalls que es diferencien. Si podem veure unes peces aquí i unes peces aquí, entremig entre el brancal i l'arrencament dels arquets. És una imposta, és una peça que corona el brancal i que dona peu a l'arrencada dels arquets. I si s'hi fixen bé, a sobre del capitell hi ha una altra peça que és un àbac. En realitat hauria de ser un cimaci, però si estem parlant d'arquitectura medieval ens accepten parlar d'àbac quan parlem d'aquesta peça, aquesta mena de barret que es col·locava damunt del capitell. Fins ara no havíem vist això. El capitell descansava i suportava directament els arquets. Ja és una evolució. De fet, si ens fixem en altres finestres, ja comencem a incorporar aquest sistema de l'època. Això és el carrer de les Peixateries Velles. Aquesta casa d'aquí la tenim molt ben coneguda documentalment. És dels edificis que potser tenen més documentació. I sabem que ja existia abans dels 1190, de fet, prop de 1660 ja existia, però que l'any 1192 un senyor que es deia Graubot la va comprar amb la possibilitat de poder fer voltes com les que ja es començaven a fer llavors aleshores allà. De fet, és el primer esment de voltes de carrer documentades a Girona. No vol dir que siguin les més antigues, són les més antigues documentades. Però aquest senyor Graubot va construir nova façana, construint pilars sobre el carrer i edificar una nova façana. I de la façana original encara en conservem una de les finestres, que és d'aquest tipus. I si s'hi fixen bé, ja hi ha la peça aquesta entremig entre el coronament i el brancal. I fixeu-vos bé que els brancals ja venen lligats també per baix. Ja hi ha una acció de lligament més important. Es tracta del mateix edifici, les dues fotografies, una de Fresa fa uns anys, fa 20 anys, i aquesta de Fresa fa relativament poc temps. Continuem avançant en el temps i veurem que, malgrat que l'aspecte general continua sent el mateix, ja hi ha canvis. Això és les Escales del Llebre, el carrer de les Escales del Llebre, on trobem aquesta façana magnífica. És l'únic testimoni que se'ns conserva de la casa d'un senyor que es deia Pons de Montagut, que el tenim ben documentat amb moltes finques en aquesta zona, entre el 1228 i 1247, que precisament el 1247 és quan surt esmentada aquesta casa, que no vol dir que no existís. Segurament la casa existia a finals dels anys 20, del segle XIII. Si s'hi fixem bé, l'estructura és la mateixa, però aquí, malgrat que ha estat repicat perquè en algun moment donat aquesta façana va ser remolinada, ja té aquesta imposta ben marcada i l'àbac també ben present. L'estructura, per això, continua sent exactament la mateixa. Però durant el segle XIII hi ha una evolució relativament ràpida d'aquestes finestres. Això és una peça molt curiosa, situada al carrer de la Força número 19, no a la façana exterior, sinó a l'interior. Pensin que la Força Vella era la ciutat romana i que tenia una xarxa urbana de carrers nord-sud i est-oest, Càrdina i Decumani. Alguns d'aquests carrers al segle XVI es van privatitzar. Però aquí ens testimonia que una finestra que donava a un carrer, però que avui en dia dona a una altra finca veïna. Però és interessant, malgrat que no tenim una datació, veiem que preserva els elements i descriptius de la finestra que hem vist fins ara, però hi ha un detall major. Si ens fixem en la columna, vegem que és molt més esvelta, més prima, ja no és tan robusta. Si ens fixem bé, el basament, el plint, que fins ara era una sola petita, puja d'alçada. I en canvi, la base àtica queda eliminada o queda minimitzada, pràcticament la mínima expressió, perquè queda molt aixetada, molt aixetada. El capitell continua sent de tradició romànica, però ja és molt evolucionat. I, com sempre, ja tenim, com sempre, la imposta amb una motllura de mitja canya, en diuen motllura de cabet, que tant es repeteix a les impostes com a l'àbac. De fet,
va ser durant el mitjan segle XIII que ens arriba el gòtic a Catalunya, ens arriba el gòtic a Girona, a través principalment dos convents dels ordes mendicants, Sant Francesc, el 1230 i pico, i Sant Domènec, els dominics, els predicadors, el 1253, que compren els solars i comencen a edificar. Aquesta imatge que podem veure aquí són detalls del claustre gran de l'antic convent de predicadors, actualment Facultat de Lletres i Turisme de la Universitat de Girona, i sabem que aquest claustre es va construir a mitjan segle XIII. Ho sabem perquè es conserva el text, es coneix el text d'una lauda sepulcral de Fra Giraldo Hostalric que anota que va ser el qui va sufragar la major part de la construcció del claustre. I aquest senyor va morir l'any 1276. Per tant, uns anys abans estava construint aquest claustre. I podem veure uns capitells molt diferents. El llenguatge formalment ja és el gòtic. Fixem-nos que els arcs són apuntats, lobulats, malgrat que té certes reminiscències encara arcaiques, com aquesta doble columneta. Però fixem-nos-hi bé, el plint ja és molt aixecat i, en canvi, el torus, el basament, és molt aixetat. Això serà una constant durant el segle XIV i XV. Capitells. N'hi ha de diversos tipus i models, però n'hi ha dos principalment que ens interessen, que els he agrupat aquí, perquè d'aquests derivaran directament els capitells estàndards de les pedreres de Girona. Un seria de dalt a baix l'evolució, en realitat derivaria d'una interpretació del capitell corinti, del capitell compost, però que es va transformant, aquí podem veure diferents estadis, diferents interpretatius, arriba a un model a la imatge inferior que es presentaria el que llavors en diran el capitell de lliris. Mentre que a la dreta tenim de baix cap a dalt diferents expressions i interpretacions d'un capitell derivat d'un model cúbic de capitell que evoluciona cap a el capitell de palmeres. Podem veure aquest. Evidentment, encara hi ha reminiscències arcaiques, com serà aquests daus, i seran elements que no sortiran a la producció definitiva. Però, si mirem ja dues peces perfectament acabades, veurem la relació. A l'esquerra, el de palmeres, i el de la dreta, el de lliris. Són pràcticament els dos únics capitells que fan les pedreres de Girona dels segles XIV i XV, no en fan més. Per què? Perquè fan models estereotipats. En quantitat, per això sí, ben fets, ben acabats. En realitat, el nom de palmeres i de lliris no és que l'hagi inventat jo, ni l'historiografia, sinó que està documentat. L'any 1371 un document parla d'un encàrrec d'uns capitells a una pedrera i parla que han de ser models de lliris i model de palmeres, que són palmeres, són margallons contraposats. Dins d'aquest estadi d'experimentació, abans no arribem a les fórmules definitives, a les estandarditzades definitives, més clàssiques, tenim en aquesta segona meitat del segle XIII diferents versions o més varietat. No en la forma i concepte de la finestra en si, sinó sobretot en varietat en els capitells, que malgrat tot es continuen estilitzant. Hi ha un procés continuat d'estilització. A l'esquerra, al Prat de Sant Pere, un edifici, aquesta finestra l'hauríem de situar en aquest context de 1250, 1260, 1270. En aquests 20 anys és quan hi ha tot aquest moviment, ràpid moviment. A la dreta tenim una altra finestra al carrer de les Peixateries Velles, que ja prefigura tots els elements de la finestra clàssica del segle XIV, de finals del segle XIII i principis del XIV, que podem veure que ben conservat les impostes amb cabet i la molló de cabet també de l'àbac, però un capitell que no retira ningú, és a dir, que encara no està ben definit, però ja és força estilitzat. En canvi, ja a la forma clàssica, que incorpora, sobretot, en primera instància, el capitell de palmeres, podem veure aquí les altres figueres, no el tenim ben documentat, tenim ben documentat aquest pas sobre el carrer, ja al principis del 13, però hi ha moltes fases constructives i aquesta no la podem determinar, però això ens situaria ja al voltant del 1300. Ja tenim tota la finestra clàssica. Igual que ens passa en aquesta del carrer Frenor Catòlica, l'edifici que és pràcticament davant dels banys àrabs.
També d'aquest 1300, fora de Girona, veiem, per exemple, el Palau de Santa Eulàlia, el Palau de l'Abat, el Palau de Santa Eulàlia a l'Empordà, que en realitat molts dels elements no és en pedra de Girona, però sí que el coronament dels arquets i la columna, això no falla mai. O veiem aquest a la dreta, a l'edifici de la Cúria de Besalú, que és un edifici interessantíssim i a vegades una mica complex, perquè és un edifici molt antic, segurament d'abans de l'11, però que d'entre 1292 i 1333 va pertànyer a uns mercaders, els Mallorca, una família dels Mallorques, i després s'ho van vendre a uns jueus que tenien relació amb jueus de Girona, l'Estruc Isaac. La fase d'aquesta finestra, que correspon a aquesta finestra, correspon a l'època d'en Pere Mallorca, 1292-1333, segurament abans de 1333, però prefigura, sobretot les columnes ja són molt estilitzades i continuen havent-hi aquest capitell de palmeres. Sembla que les primeres finestres que van incorporar aquests models estàndard tenien certa predilecció pels capitells de palmeres. Però com veurem a continuació, ja en vindran altres amb altres tipus de capitell. Fixem-nos detalls de l'evolució. Això no és una finestra, és una llotja, això és a Can Morissot, allà al començament del carrer Ciutadans, un edifici que avui en meitat forma part de dependències de l'Ajuntament i altra meitat forma d'aquest establiment comercial tan conegut de Girona, Can Morissot. I això seria part de la llotja, de la galeria d'accés a la planta noble des del pati. Podem veure que, clar, evidentment, les columnes han de ser més reforçades, són gallonades, és a dir, en secció de 4 semicercles, però el capitell continua sent el mateix, exactament el mateix, un capitell de palmeres. I l'àbac és estandarditzat, però incorpora un detall, un decoratiu, unes rosetes. Aquest espai d'aquí seria equivalent, això no, aquesta restricció en dibuix, de la casa, del que seria l'interior del pati, l'accés a la sala noble de la llotja. La cronologia d'aquest edifici és interessant perquè tenim dades des de mitjan segle XII, però per la fase que ens ocupa d'aquest edifici ens situaria al voltant del 1300 i segur abans del 1311, quan ja s'explica, que hi ha un document que ens confirma l'existència d'aquesta casa tal com ens preserva. Un detall d'un àbac, d'un d'aquests capitells, una mica malmenat, però que es veu molt bé com es configura aquesta decoració en roselles, que ja hem vist abans del 1311. De fet, per exemple, el campanar de la capella reial de Sant Àgueda del Palau Reial Major de Barcelona van comprar unes finestres, després es conserva el contracte, 1310, i van col·locar també unes finestres coronelles que ja tenien també aquesta decoració en rosetes. Per tant, ja estem parlant que entrats al segle XIV ja tenim això com un altre element afegit a l'estàndard de les produccions de la Pedra de Girona. És cert que les finestres coronelles d'arcs de punt rodó a partir del XIV comencen a entrar en decaiguda i són substituïdes per un altre model, que ara veurem. Però tot i així el podem trobar en edificis posteriors. Podem trobar, per exemple, això és el carrer Ciutadans número 10, a l'interior del pati, la casa del Geral, Ciutadans de Girona, que després va per relacions familiars, la pubilla Geral es va casar amb el Samsó, grans ciutadans i patricis de la ciutat, que van construir a principis del XIV, van reformar l'edifici. Això forma part de la reforma a principis del XIV. Un element interessant i important és que aquestes finestres hem vist que no tenen ampit. No hi ha ampit a les finestres medievals fins bastant al final de l'edat mitjana. I en canvi aquest té una cosa que s'hi sembla una mica, però en realitat no és un ampit, és una motllura correguda, un fris que marca o enfatitza el nivell de la planta noble. Però pot ser aquest un dels orígens dels ampits. Fixem-nos en això, és a Massanet, l'Hostal del Cavaller, una casa de cavallers, que malauradament no tenim la cronologia d'aquesta peça, però si ens fixem bé, el capitell ja no és de palmeres, sinó és de lliris, i té una decoració per la resta molt estandarditzada, tot i que veiem que la columna és molt, molt estilitzada. I un altre element interessant, els brancals de les finestres també són peces estereotipades, és a dir, que en realitat les pedreres de Girona fabricaven peces com si fos un mecano, un joc de construcció. Podies comprar més o menys coses. Si s'hi fixen bé, al voltant del coronament dels arquets hi ha unes peces en pedra de Girona també col·locades a tot volt. Ara veurem per què poden servir això. Ja ho veurem més endavant. Però, i per què desapareixen? Perquè apareix un nou model, que aquí podem veure al carrer de la Força número 11,
un edifici que, malgrat que hi ha balcons de tota època, conserva la façana fins a 4 plantes de l'edifici original de principis del de finals del segle XIII, on ja ens apareix a la planta noble, al primer pis, una finestra coronella, però d'arcs apuntats, d'arquets trilobulats. En canvi, tenim una finestra amb llinda recta al plaça superior i a dalt de tot, al galliner, a les golfes, i tenim una finestra d'arquets de punt rodó com és aquesta. Aquesta amb un afegit d'un lòbul, que és un arquet més, però afegit així, amb aquesta composició original. L'estructura, malgrat que arcaica, ens situa en aquest context de segona meitat avançada, molt avançada del segle XIII, que és quan comencen a aparèixer les primeres finestres. El primer pis sempre és la planta noble, per tant, és on ja s'emfatitza, on es monumentalitza, on es fa veure que és la part més important de la casa. Per tant, si veiem relegada una d'aquestes finestres de punt rodó a dalt, vol dir que és una finestra en decadència, és una finestra que comença a perdre pistonada en relació a altres produccions. I certament, a partir del 1300, la major part d'edificis notables de la ciutat, dels ciutadans de la ciutat, vesteixen les finestres de les seves cases amb tipus de finestres coronelles amb arquets trilobulats. Són arcs apuntats amb aquests lòbuls, on ja no es veu, es perd el traçat de l'arc apuntat i en canvi es veu perfectament el lòbul. Les característiques en realitat són les mateixes. Si ens hi fixem abans, aquesta finestra d'aquí és exactament una finestra d'arquets de punt rodó, l'únic que l'han canviat el barret, li han posat d'arquets trilobulats. I els primers models són així. Però comencem a veure a principis del 14, a partir de 1315, 1310, comencem a veure innovacions. Sobretot, aquí no sé si es veurà massa en detall, podem veure dos finestres molt semblants. Una és al carrer Beuradors, a tocar a la plaça del Vic i a l'esquerra, la casa del Sunyer, ben documentada el 1320. Per tant, ja existia aquest edifici el 1320, que ens donen aquí, que tenim aquí els arquets i fan una motllura, un bordonet, que en els primers models no hi era. I en aquesta igual, això és el començament de les cases de la Llebre, tocant al carrer Ciutadans, una casa que havia sigut propietat d'un senyor jurista que es deia Arnau Terrades, que la va tenir entre 1316 i 1347. On podem veure, la finestra encara hi és, el capitell i tot, el que passa que està paredat, i podem veure un capitell de palmeres. Però ja també té aquest bordonet. Aquí podem veure un edifici dels emblemàtics de la ciutat de Girona, que és la Fontana d'Or. Malauradament va ser molt restaurada als anys 70, a principis dels 70, i avui costa a vegades de discernir què és autèntic i què és afegit o construït de nou. Però tot i així, a la façana de darrere, a la façana posterior, es poden veure les finestres en la planta noble, tot un corregut, un fris corregut d'aquestes finestres coronelles d'arquets trilobulats. Hi ha una característica. L'edifici, la Fontana d'Or, tal com la veiem avui, es va formalitzar al segle XIV arrel del casament de la pubilla de Caterina Renall, pubilla i filla de Berenguer Renall, un jurista i comerciant de molt important econòmica a la ciutat de Girona, i una altra família notable, que era el Sitjà, Bernat de Sitjà. Aquest matrimoni es va concertar l'any 1330 i sabem que abans de 1346 ja vivien aquí. Però són dos edificis. El Renall, Berenguer Renall, ja vivia en una meitat de l'edifici i podem veure les finestres com encara són més arcaiques, en el sentit que no tenim bordonet. En canvi, és la part que es va construir quan els Sitjà es van casar i van formalitzar, van aportar la finca veïna i van construir un edifici. Podem veure que les finestres que es van construir en aquell moment tenen aquest bordonet. Formalment, per això, la resta és exactament igual. Cada vegada més estilitzades i en aquest cas encara tenim capitells de palmera. Però, esclar, això va canviant. De mica en mica es van incorporant també els capitells de lliris. Aquí podem veure la Rambla encara amb els bordonets, però amb capitells de lliri. Això ens situa també als anys 30-40 del segle XIV, igual que podem veure a la dreta el pati interior de la casa Colls, que havia sigut la casa dels Aninai, una nissaga jueva molt important, i que van construir, l'estructura de l'edifici actual ens data d'aquest moment, just abans de la pesta, estem parlant de 1320-1340.
Aquí també ja tenim capitells de lliris i un fet curiós, un element curiós, que és un guardapols, aquesta mena de visera, per protegir de la pols i de la pluja a la finestra. No és només un fet aïllat de la Casa Colls, podem trobar un altre, aquest també és la mateixa de la Casa Colls, però vam trobar un altre aquí al carrer Alemanys, com podem veure també amb aquest bordonet, aquesta motllura, molt semblant, són de la mateixa època. Podem trobar finestres sense aquesta peça, perquè de fet compraven a peces i per tant no calia comprar-ho tot. Però hi veiem que la seva exportació a fora també, podem veure a l'esquerra la Casa Gran de Castelló d'Empúries, on la pedra de Girona es queda reservada en el coronament, les columnes i les impostes. La resta és de pedra local, que per cert, ho podem veure, el desgast, al ser una pedra menys forta, menys dura, el desgast crea més deformació i ruïna de la pedra. En canvi, l'estructura de la pedra de Girona es manté ferma malgrat els anys. També estem parlant d'aquest context, anys 30 del segle XIV. Una mica més avançat, però no gaire més, estem allà mateix, és aquesta casa del carrer Alemanys, també, on podem veure també com encara perduren les finestres d'arquers de punt rodó, però relegades a una posició secundària i, en canvi, les finestres principals centrades a la planta noble, al primer pis. On podem veure aquí, per exemple, aquí són llises, de cabell llis, en canvi aquí ja tenim les roselles a la decoració. I així, durant el segle XIV, va evolucionant i ens situem. Això que ens situa, això és l'antic Palau de l'Abat de Sant Pere de Lligans, ens situa a mitjan segle XIV, i aquesta ens situa una mica a la segona meitat del segle XIV, ja 1360. Ho sabem perquè per documents es va fer una reforma d'aquest edifici i el document conserva la data que es cabreva l'any 1360. És interessant veure que, en realitat, els canvis són subtils. Ja tornen a desaparèixer aquella motllura de bordó, tornen a tenir l'aresta viva, però, en canvi, si s'hi fixen bé, es van aixetant una mica els lòbuls i es van estrenyent. La distància que hi ha de separació dels lòbuls inferiors amb el superior es va estrenyent. I això és una constant. Aquí podem veure a Caldes de Malavella, Cal Ferrer, una casa imponent, que ens situa en un context de finals del segle XIV. L'estructura continua sent la mateixa i abans, quan hem vist aquelles finestres que vèiem tota una sèrie de pedres al voltant del coronament, aquí també en veiem dues. És perquè s'hi podien posar-hi complements, com un guardapols. Aquí podem veure també les roselles, però que també com se'n van estrenyent i peraltant, fins a cert punt, es van peraltant i creixent els lòbuls inferiors i estrenyent el superior. I fins i tot comença a aparèixer una petita punta convexa en el lòbul superior. Això és molt típic a partir del 1400, 1390 molt avançats, 1400. I un referent importantíssim per aquest model de finestra, per aquesta evolució final d'aquest tipus de finestres, la tenim, deixeu-me mirar l'hora que no me'n passi, la tenim a la Pia Almoina. La Pia Almoina, institució benèfica, creada a principis del segle XIII, però que va construir la seva nova seu entre 1415 i 1417. Actualment és la seu del Col·legi d'Arquitectes de Catalunya, de la demarcació de Girona, però que l'edifici que realment amaga a darrere és l'edifici del Pia Almoina. Evidentment, és un edifici notabilíssim i que va incorporar les finestres del moment. I podem veure, això és un guardapols de marc, que en les peces que no compraven tot el guarniment de la finestra sencera hi posaven una placa de pedra a banda i banda o a tot vol per fer més patxoca però més barat. Perquè el problema de col·locar un guardapols de visera és que la part que descansa del coronament de la finestra sobre els brancals és tan estreta que crea una certa deformitat òptica. Per tant, moltes vegades es posaven aquests complements. Però és més barat sempre que no posar un guardapols de visera com aquests. Però el detall, fixin bé com s'estrenyen aquests lòbuls, cada vegada més. I la punta convexa, igual. Això és de 1415 a 1417 i aquesta que no tenim datada cronològicament si fan a la mateixa època. Això és a Llampaies. Si fixen, l'edifici es va construir amb la pedra local, però es va importar la finestra sencera, en pedra de Girona,
que contrasta molt amb la pedra. Girona, una mica més endavant, ja mitjans 15, podem veure com no només s'estrenyen el lòbul superior, sinó que a més els lòbuls inferiors es peralten, sobreeleven damunt de les impostes. I comencen a aparèixer un altre element. Aquí podem veure, en aquest de Vilobí d'Onyar, Can Mas, Can Oliver, on en el cabet de l'impostes hi tenim no només les roselles, sinó una alternança de rosella amb escuts. Això, que en arquitectura àulica religiosa la podem veure ja a mitjan 14, en arquitectura civil no apareix fins això, fins al 15. Aquí, per exemple, a la dreta teníem a Girona, carrer Bellmirall 24. Aquesta casa, gràcies a Déu, conserva una inscripció epigràfica que diu l'any que es va construir, 1454, i això en forma part. Fixeu-vos que realment pràcticament queda totalment escanyat. I també hi ha els escuts i les roselles. I un detall innovador, l'ampit. Aquest ampit gòtic serà el típic del segle XVI. Però no tots l'importen. Aquí podem veure dos detalls. Hostalric, una finestra del mateix tipus, de la mateixa època, tots els detalls exactament igual. Això és a Breda, la casa de l'Abat. De fet, forma part de la reforma de l'Abat Sansor, que ens situa en context de 1461-1507. Podem veure que cada vegada les columnes són més fines. I arriba a tant l'extrem que pràcticament els lòbuls superiors queden totalment escanyats i acaben desapareixent. Aquests models que són també del Palau de l'Abat de Breda i aquest cas d'una casa civil a Maçanet de la Selva, Cal Caurenc, fixin-se en quina columna tan prima i tan esvelta. Això ja ens situa al final d'aquest model de finestres. Aquest és un exemple que no hi ha uniformitat, que molts tallers fan semblant, però no fan exactament el mateix. No és tan escanyat en un edifici que és de 1500. Això és la reforma de la Torre d'Esvern, la reforma dels 1500. Els d'Esvern, ciutadans de Girona, van comprar a finals del 14 de la Torre d'Esvern, aquella casa de cavallers de Celrà, i el 1500 van fer obres, van reformar, convertir en un palau d'estiueig aquell edifici. I aquí podem veure les finestres de les habitacions, que també amb aquelles peces aquí al costat perquè no van voler adquirir el guardapols. Però l'estructura continua sent la mateixa. I ara arribem ja a un altre tipus de finestra, ho farem breument, que és la finestra d'arc conopial. A partir del 1500 desapareix les finestres coronelles i són substituïdes per una altra moda importada i que serien les finestres d'arc conopial, que bàsicament es defineixen per això, per estar coronades per un arc conopial. Tenim de tres models o tres arcs diferents. Un seria l'arc conopial, característic, clàssic. Després tenim l'arc conopial equilàter o flamíger, del gòtic tardà últim. I després tenim l'arc conopial deprimit o rebaixat, que seria aquest. En trobem les tres versions a Girona, o fetes en pedra de Girona. Evidentment, el més antic ens situa a mitjan segle XV, com aquesta de carrer Bellmirall de Girona 24, 1454, o aquesta de Rellós de la Selva, Can Galí, on sempre són l'arc conopial, sempre la llinda són dues peces, i sempre és l'arc conopial clàssic. I normalment, gairebé sempre apareixen aquests lòbuls, aquest acabament polilobulat. Però per la resta continua sent pràcticament les mateixes finestres. Això sí, l'ampit, a partir d'ara sempre l'ampit sortirà. Aquest ampit gòtic amb aquesta motllura d'Escòcia tan característica i els cantos bisellats, això és típic d'aquest moment. O sigui que el 14 no ho trobarem mai, això. Això ha de ser 15-16. I 15 avançat, molt avançat. Però encara continua venint aquesta motllura de cabet, aquí també. En canvi, això aviat ens canvia. A Maçanet, a l'Hostal del Cavaller, veiem una magnífica finestra en pedra de Girona, no falla l'ampit, però aquí ja no trobem motllura de cabet, sinó que trobem una mena de fris amb decoració vegetal o animal, com pot ser aquesta, isomòrfica, però que fa com un fris corregut, molt típic del gòtic tardà florit. Aquesta d'aquí, de la Vilobí de Sant Daniel, també ens situa en aquest context de finals del 15, segona meitat del 15. I ja segurament al voltant del 1500 tindríem aquesta d'aquí del carrer Lluís Valldiprats o el carrer Claveria, on tenim el guardapols sencer. Fixin-se que són independents, són peces independents de tal manera que tu pots comprar o no
aquest guardapols, o aquest d'aquí al Palau Episcopal, la façana que dona a la plaça dels Apòstols, que també ens situa en aquest context de bisbe Bernat de Pau, finals del segle XV. A l'esquerra ja veurem una versió més alterosa d'aquest arc conopial, més alterosa, equilàter, no flamíger, però que continua amb les mateixes premisses. Aquesta finestra la tenim datada 1516-1520. Estem en aquests anys, però això ho diem a través dels documents. Però l'estructura continua sent la mateixa. Ja tenim les impostes de cabet amb aquella motllura, sinó que ja són un fris amb decoració típicament del gòtic. Aquesta d'aquí ve del Mas Ribot de Salt, però en realitat prové originalment del Mas Llorenç de Salt, marquesos de Salt, amos dels dos masos, van traslladar al Mas Ribot les finestres que procedien del Mas Llorenç. Això ho van fer al principi del segle XX. Estem parlant de la inscripció, ho diu ben clarament, 1521. Aquí ja hi ha un truco de les pedreres, que és que la imposta i aquesta cartel·la que marca l'arrencament del guardapols són una mateixa peça. Si compraves la finestra, l'havies de comprar amb el guardapols. Per tant, no hi havia discussió. Però veiem que aquí, que també és el Mas Llorenç, marca diferent, però també ja comencem a tenir cartel·les. Això d'aquí tendeix a desaparèixer i tenim les cartel·les, tot amb una sola peça, per fer-ho car. En canvi, aquesta aquí, magnífica, una peça magnífica d'un mas de Can Siurana, de Riudellots de la Selva, podem veure que encara se separen, com a guardapols. N'hi van haver de finestres d'arc conopial dobles. Són escasses, però n'hi ha unes quantes, del Mas Barril, o per exemple aquesta de Sarral, la Torre d'Esvern, o aquesta de la Rambla de Girona. També amb aquestes cronologies, segle XVI. D'aquestes més tardanes passem a les d'arc conopial deprimit o rebaixat, que en aquesta finestra del carrer, en aquesta façana del carrer Santa Clara, podem veure la d'arc equilàter, l'arc conopial equilàter, magnífica, ens situem en 1530-1540, però ja ens apareix una d'aquestes més tardanes, de moment relegades al pis superior, un espai secundari. A Riudellots, la plaça de l'Església, aquesta tenim una data epigráfica, 1540. Té certs arcaïsmes, però ja ens situa perfectament un arc conopial deprimit. O aquesta d'aquí, la Torre Ponça, 1566. Ja estem avançant. De fet, les més modernes, com aquestes d'aquí, del conjunt de finestres de l'antic Palau Solterra, aquí a Girona, ja no hi ha ni possibilitat de guardapols, ja directament està coronat, les impostes desapareixen i ens fan una mena de capitell corinti que ens relata clarament la influència d'un nou estil arquitectònic, que és el Renaixement, que no va tenir gaire entrada a Catalunya, perquè el gòtic es va mantenir pràcticament fins al segle XVI, fins al XVII pràcticament. Les últimes finestres ens situen en aquest context de tercer quart del segle XVI, aquestes finestres amb marcs rebaixats. Aquí encara les cartel·les són corculles, ja tenim això, petxines, o poden ser bordons o caps d'angelets, i fins i tot al final desapareixen aquesta decoració polilobulada en relleu i ens situen un arc deprimit, conopial deprimit, sense motllura, recte. Això el pas previ per començar a situar finestres de llinda recta, que són les últimes. Aquí podem veure d'això de segona meitat del XVI. De tota manera, es van experimentant i fan alguns invents. Aquí podem veure una finestra que en realitat no té l'arc conopial, només té les motllures, a Can Xapa de Bordils. També aquesta cronologia. Aquí en tenim una altra a Girona, aquí al carrer Albereda. Tot aquest context, de 1550 i pico, 60 i pico. I aquí veiem un altre cop el mas de Can Siurana de Riudellots, perquè si bé aquí encara presideix la finestra, la façana principal presideix una finestra d'arc conopial magnífica, ja té al costat, en posició secundària, dues finestres de llinda recta. Els pedrers de Girona van fer llindes rectes des del segle XI, però en realitat en el llenguatge de les finestres que es podien exportar s'incorporen tard, dels de prestigi. Però en realitat, l'única diferència respecte a les finestres d'arc conopial és precisament
que són de llinda única i recta. Can Manlleu, 1570, la façana. Gràcies a Déu, a partir de finals del segle XV, hi va haver el costum a masos i a moltes cases del propietari d'escriure que va fer la casa i posar-nos l'any. I això es facilita molt la feina a l'hora de poder datar els edificis. Té una estructura unitària, té una reforma importantíssima del segle XVI. La porta, que no tindré temps de parlar-ne, però també és típica d'aquesta del segle, 1570. També, però en aquest cas, les motllures de bordons. Aquí podem veure dos exemples més d'aquesta cronologia. Can Serra, de Riudellots de la Selva, em sembla que és 1566, posa una inscripció a la porta i aquí, a la llinda. Can Manlleu, 1570, si s'hi fixen, és exactament el mateix. És a dir, durant un temps van conviure aquestes finestres de llinda recta amb la fase final d'arc conopial. I, de fet, moltes finestres de llinda recta incorporen un motiu escultòric, esculpit amb un relleu buidat, una punta d'arc conopial. I això és el que acaba perdurant, més que no pas les finestres conopials. Per la resta, veiem que els ampits continuen sent exactament els mateixos. Evidentment, les grans obres monumentals de la ciutat i altres edificis marquen tendència, marquen moda. Aquí podem veure el Palau Episcopal, la façana que dona a la plaça dels Apòstols, com de l'època del bisbe Guillem Boïl, estem ja com va fer les reformes, això és ple segle XVI, i que aquesta manera de fer, més modesta, s'incorpora també a les finestres. Sobretot podem veure els brancals amb motllures, o bé bisellats o amb motllures. I això serà també molt característic. I ho podem veure a Girona, al carrer de la Força, en edificis que no tenim ben datat, com aquest d'aquí, però que podem veure encara també la punta aquesta decorativa, una reminiscència de l'arc conopial, i aquí podem veure aquesta motllura dels brancals i de la llinda que fa aquesta mitja canya. Aquí podem veure també a la Rambla de Girona, un altre exemple. A la plaça de Lledoners, aquí podem veure un altre d'aquest estil, això ja és més tardà. Aquesta és, mira, 1556, la inscripció, i aquesta és el mateix, una mica més tardana, 1567, però que reflecteix el mateix model. Si ens hi fixem bé, la resta de la finestra seria exactament la mateixa tradició. Passa que va incorporant modes. Ara, aquesta d'aquí ja té una novetat, un ampit diferent. És a dir, l'ampit motllura d'Escòcia, que l'Escòcia és una motllura formada a partir de dos segments d'arc de diferent diàmetre, per això en diuen Escòcia, és això d'aquí. Comença a ser substituïda per una motllura, un ampit que sota el trencaaigües té una motllura de gola, que és el típic ampit barroc. Apareix això, a finals del segle XVI. Quan comencem a trobar ampits d'aquests és que ja estem a finals del segle XVI, malgrat que tinguin reminiscències d'èpoques anteriors. I podem veure, per exemple, al carrer Calderès de Girona, 1587, on tenim altres tipus de motllura, com poden ser aquestes d'aquí o aquesta d'aquí, però ja tenim els ampits de gola. Evidentment, no es van inventar d'un dia per l'altre, hi ha un procés evolutiu. Aquesta casa de Vinyonet, el Mas Petit, podem veure un estudi, que diguéssim un prototip, que ja no és l'ampit gòtic, aquell d'Escòcia, sinó que encara tampoc és aquest de gola. Podem veure com encara van evolucionant. Aquí podem veure a la plaça del Vi. Aquest edifici es va construir l'any 1595, era la delegació de la Generalitat a Girona, la primera, l'original, que és de 1595. De fet, si s'hi fixen bé, els escuts de les llindes són del Creu de Sant Jordi, el símbol de la Generalitat, de la Casa del General. Continua mantenint la mateixa estructura que el que hem vist a les finestres amb llinda, amb guardapols, però ja ens va canviant. Però fixeu-vos, al costat d'això tenim una casa molt més modesta, aquí al carrer Claveria, a Capdamunt, 1587. Ja tenim l'ampit barroc perfectament dibuixat. En canvi, és aquesta que des del mateix any, perdó, d'un any anterior, del 1586,
presenta diferències. Per exemple, té la motllura, si s'hi fixen aquí, aquestes motllures a mitja canya aquí desapareixen, es fan amb bisellades rectes i aquí hi ha un petit bordonet. I en canvi aquí ja tenim l'ampit perfectament barroc i en canvi aquí tenim un ampit encara a mig camí, no format. Vull dir que malgrat que tots els tallers anaven evolucionant molt ràpidament i assimilaven les formes noves, no s'incorporen al mateix any, no es posaven d'acord, sinó que es anaven implementant a mesura que la moda triomfava. Ja aquí, ja gairebé per acabar, perquè no vull allargar-me gaire més, podem veure dos exemples ja tardans. Encara tenim el 1708, aquí al plaça de Lledoners, una finestra amb els brancals de la llinda bisellats. En realitat, malgrat que té aspecte de balcó, és possiblement que sigui ja un balcó, 1708. De fet, els balcons, com els apreciem avui en dia, apareixen a finals del 17. Abans no tenim. No és que no tinguéssim balcons en època medieval, teníem balconades, balcons llargs, i moltes vegades eren de fusta, com una mena de tribuna fetes construïts en fusta. Però el balcó, diguéssim, com podem veure a les cases del centre històric, apareix això, a finals del 17, principis del 18. Aquí podem veure encara, a 1708, un ampit, una base de balcó que no retira gaire a ningú, no estava gaire ben definit. En canvi, aquesta, que al carrer Alemanys, 1720, tenim un element, segurament és una reutilització d'un element del 14, que pot ser aquest guardapols de visera, típic de primera meitat del 14. Tenim la finestra bisellada i tenim ja l'ampit totalment barroc, plenament desenvolupat, 1720. I en realitat, però, ja al segle finals del XVII, ja tot això desapareix, perquè el que se'n va imposant durant el segle XVII és precisament el que veiem aquí amb aquesta finestra de la plaça Lledoners, que és les arestes vives, un altre cop, les llindes planes i vives, l'ampit barroc i una finestra molt més simple. És veritat que durant una època les cases més nobles s'hi poden fer esculpir, la casa o l'heràldica de la família o el que sigui, però aquest és el model que acabarà a la final de l'època moderna, tindrà l'èxit assegurat. Però anem en compte amb les finestres perquè trobem reutilitzacions i barreges estranyes. Per exemple, aquesta d'aquí l'he posada expressament per indicar això, que no tot és canònic en el món i que aquesta finestra podem veure que s'assemblaria molt a aquesta. En realitat no té les arestes vives, però si fixen, l'ampit encara és gòtic. Què pot ser? Una finestra que es va reformar i van deixar l'ampit? Sí. O pot ser que es va aprofitar d'una altra finestra anterior i van aprofitar. És a dir, són dos elements anacrònics, és a dir, que contemporàniament no podien haver coexistit, però que, fruit de la reutilització, es va incorporar aquí. I parlant de reutilitzacions, si mai miren vostès la façana principal de la Pia Almoina, veuran les grans finestres coronelles que hem vist de principis del 15, però si s'hi fixen bé, al marge dret de la façana, mirant la façana, el carrer Estant, veuran una finestra que és diferent, és una finestra d'aquests de punt rodó. Què és? Que la tenien de l'edifici anterior i la van reutilitzar, la van implantar allà. I moltes vegades el que trobem és això, reutilitzacions, implantacions d'elements més antics que s'incorporen a l'edifici més modern. La feina dels arqueòlegs, dels historiadors i dels aficionats és anar descobrint una mica l'entrellat, però gairebé sempre hi trobarem alguna cosa anacrònica, alguna cosa que no lliga, i llavors és quan trobarem la trampa, és a dir, que no és una peça original, sinó que és una peça fabricada a partir de peces reutilitzades. No em voldria allargar més, perquè em sembla que el temps és el que és. Per tant, jo dono per acabada la xerrada. M'hauria agradat molt poder parlar de portes, però ja vaig veure que en una hora i escaig no teníem temps. També podríem haver parlat de molts tipus de finestres, perquè aquestes de cantonera, que són precioses, tenen un recorregut d'història molt interessant, com aquestes d'aquí. En tenim alguna per aquí. Aquesta d'aquí. Això també té un recorregut a la ciutat i a Pagès, no solament a Girona, molt interessant. Bàsicament comencem a tenir-los al segle XVI i fins a principis del XVIII.
i també marquen una evolució, i són peces fantàstiques. I així, com també podríem parlar de portes i altres finestres, aquestes finestres amb permòduls, ja n'hem vist alguna, que poden ser molt antigues, o finestres d'arc escarser, igual que portes, etc. Però, esclar, el temps és el que és. Jo agraeixo la paciència estoica que han demostrat d'aguantar i si algú vol fer una pregunta o està interessat en algun detall, si puc respondre, ho intentaré. Algú vol fer... Un moment, que el micro, se sent? El micro? Ara se sent? No se sent. És que per la gent de fora s'ha de sentir. Vol repetir? Bé que funcionava. Ara? Sí. Exacte, és veritat. És veritat. De fet, hi ha diverses explotacions de pedra i hi ha diferents qualitats de pedra. No només d'ara, sinó ja dels orígens. De fet, sabem que alguna vegada, documentalment, algunes peces van ser retornades i no les van acceptar, el client no les va acceptar perquè eren de mala qualitat o no eren de la qualitat que havien exigit. És a dir, que ja hi havia diversos tipus de qualitat de pedra. La més bona, tinc entès, que és aquesta que té dues tonalitats, blava i un color més beix. Quan trobem pedra d'aquesta és de molt bona qualitat. La blava o aquesta més blanca no és tan bona, la blanca, aquesta sobretot que és més blanquinosa. I després aquesta que té més contingut d'argila és la pitjor. Fins i tot cap allà al Pont Major, durant èpoques es va explotar pedra de Girona, de fonaments d'allà, però era de mala qualitat i tenia fama de ser dolenta. I això es veu, per exemple, a la façana de la catedral de Girona, com les diferents formacions de la mateixa pedra tindríem acabats i qualitats diferents, que algunes el conglomerat del voltant dels numolins es degrada i es fon perquè no és tan sòlid i en canvi les altres es mantenen intactes. El problema que té la pedra de Girona és que és fràgil, és a dir, un cop pots trencar, però a desgast, a erosió, aguanta molt més bé que la majoria de pedres o de la producció de pedreres que es van fer a la mitjana de l'època moderna a Catalunya. Per exemple, les pedres del Marès o el gres de la pedra sorrenca, dels cors de Sant Julià o aquesta zona voltant de Vulpellac i de Pedra Tallada, veiem que és una pedra molt bona, a càrrega de parets, és fantàstica, però no és apta per fer finestres com aquestes tan fines. De fet, el castell de Pedra Tallada, quan incorporen finestres, les columnes són de pedra de Girona. És això. I és això, és aquest problema. Hi ha diverses qualitats. I això es veu molt bé, sobretot al segle XVIII, on ja comencem a veure finestres i coses i materials de no tan de bona qualitat. Però en general sí, és una pedra molt forta i molt resistent. Per exemple, la pedra de Barcelona, de les pedreres de Montjuïc, és una pedra molt bona per construir paret. Té una capacitat de càrrega superior a la de Girona. La de Girona s'esquerda, en canvi la pedra de Barcelona no. Però a la pedra de Barcelona no li demanis més. No li pots fer màxim algunes dovelles de porta, però no pots fer filigranes com hem vist aquí. Per això a Barcelona, ciutat, hi ha tanta i tanta pedra de Girona. Pla de la Generalitat, per exemple, quan veiem el claustre, la major part de pedra d'allà, de les motllures, dels pilars, dels capitells, de les finestres d'allà, és pedra de Girona. Jo volia fer una pregunta també. Les columnetes aquestes que hem vist, és un sol bloc, no? És monolítica. És un sol bloc, moltes vegades. Estan molt ben fetes, no? Es coneix la tècnica que feien servir? Jo diria que no, massa, perquè quan els constructors, els restauradors actuals volen fer una finestra igual i encarreguen amb una pedrera, fan una cosa d'una qualitat molt pitjor.
els originals. A veure, estem pensant que dins de les colles de pedrers hi treballaven, moltes vegades en diuen lapicides, que són grans mestres, grans escultors de la imagineria, de l'arquitectura. Pere Sacoma va viure molts anys aquí a Girona, va ser el mestre d'obres de la catedral, va fer Sant Feliu, va fer un pont sobre el Ter, va treballar a Sant Castelló d'Empúries. Eren grans artistes i grans artesans, però que, a més, es van convertir en empresaris de la construcció, i també tenien una sèrie de gent que treballava per ells, evidentment ells devien marcar l'estàndard de qualitat, i com hem vist amb alguna peça d'aquí, sobretot a partir del 16, hi ha qualitats més desiguals, hi ha produccions de gran qualitat i al costat de coses que no retiren a ningú. Jo només ensenyaria una cosa, a veure si la trobem. Aquesta d'aquí, aquesta imatge d'aquí, aquesta finestra d'arc conopial de Riudellots de Selva, el que ho va fer era un mestre, era un polit, coneixia el treball de la pedra. Treballar la pedra de Girona no és fàcil, perquè els numolits, si agafes malament l'escarpa, fas un forat, perquè salta un numolit i queda el forat. I això és un problema, s'ha de saber, s'ha de tenir ofici. Però si ens hi fixem en detall aquesta, ni tan sols el traçat geomètric de l'arc conopial és correcte. No sé quina plantilla ha de fer servir, però no en sabia gaire. No havia estat aprenent. Si ens fixem bé la cartel·la que marca l'arrencament del guardapols, aquests lleons semblen fets a cops de bastons. Si fixem bé, podria ser un lleó, podria ser una guilla o podria ser bé saber què. Comparem amb l'acabament físic. Fixeu, aquest cap que veiem aquí són exquisits, comparat amb qualitat de treball. És per això, sobretot, a l'època baixa, al final de la mitjana i ja a l'època moderna, es veu més. Segurament els estàndards de qualitat es mantenien més bé a l'edat mitjana que no pas en aquesta època. Potser també perquè a la baixa edat mitjana, segles XIV i XV, la demanda de la pedra de Girona era arreu del domini del Corona d'Aragó, cosa que en el segle XVI ja queda més circumscrit. Per tant, els nivells d'exigència eren molt més elevats. Alguna pregunta més? Llavors, agrair al doctor Sagrera la seva conferència. Les portes els hauríem de deixar per un altre per l'any que ve. I a vosaltres també, moltes gràcies per la vostra presència. Fins una altra. Gràcies. Està molt interessant. Era molt poc que una llista d'altres al RAP, la